Abans de res, vull agrair a l'organització del Congrés i en particular al doctor Vicent Josep Escartí el fet que s'hagi interessat per la meva proposta de comunicació. Una comunicació que, tal com es pot veure, representa un intent de fer aflorar un text desconegut fins ara, el corresponent a la Bíblia hebrea catalana. En concret, mostra la troballa en un manuscrit del segle XV d'un dels seus fragments, el del text comprès entre els capítols 18 i 24 del llibre de Josuè. És cert que es tracta d'un treball que es desplega en un temps difícil de pandèmies i quarantenes, però també ho és que aquesta circumstància no afecta gaire la feina silent del filòleg. Al mateix temps, es tracta d'un treball que es beneficia de la recerca que en l'àmbit de la literatura medieval i en especial de la literatura romànica es porta a terme a la Universitat de Barcelona sota la direcció de la doctora Gemma Venoza. I per començar a entrar en matèria, primer de tot vull ressaltar que la baixa època medieval té consciència que la Bíblia llatina que empra, obra de Jeroni d'Estridó, és en realitat una traducció. Més encara, té consciència que el seu Vell Testament no és sinó una versió de la Bíblia hebrea. Així, per exemple, Vicent Ferrer, en un seu sermó precisament dedicat a Jeroni d'Estridó, destaca que aquest sant feu gran llibre, so és la Bíblia, que reduí d'hebraic en llatí. I és que aquesta tasca no representa una tasca qualsevol. De fet, ell mateix ho apunta. La Bíblia és font d'aigua natural que tots temps brulle, així com la gran font. Dit això, també vull ressaltar que el traductor de la Bíblia del segle XIV fins i tot es fa ressò d'algun dels mètodes que Jeroni d'Estridó utilitza per versionar el Vell Testament, així com d'algun dels propòsits que el mouen. Per exemple, a l'hora que trasllada el pròleg tan d'infinit a Josuè, assenyala per un costat que aquest llibre guarda urgentment en l'escriptura les síl·labes dels noms hebraics i les distincions que són departides per membres. I per un altre costat recorda que no vull fabricar novelles coses, així com mos enemics m'enculpen, acusant, sinó que vull oferir la plus viril part de la mia llengua als homes. En unes altres paraules, reivindica la seva fidelitat al text de la Bíblia hebrea en la seva traducció. La lògica de la comunicació obliga que fem una primera aturada al voltant del fenomen traductor en l'època medieval i concretament que ens fem ressò de les seves característiques a l'Occident medieval i de les seves particularitats a la catalanofonia medieval. Respecte del fenomen traductor a l'Occident medieval, cal insistir en la circumstància que la cultura a l'Occident medieval descansa sobre la Bíblia, ja que això equival a afirmar que la cultura a Occident medieval descansa sobre una traducció. Non debades, la Vulgata és una de les traduccions llatines de la Bíblia. Per tant, el fenomen traductor a l'Occident medieval és constant per tot, és present per tot. Pel que respecta a les traduccions romàniques, hem d'intentar esbrinar a través dels nostres treballs de quina manera la innovació cultural s'introdueix en l'horitzó romànic a través d'aquests textos en la baixa època medieval. I des d'aquesta perspectiva, cal dir que pel que respecta al fenomen traductor a la catalanofonia medieval, d'entrada, en la recerca ha documentat àmpliament l'existència de traduccions en la baixa època medieval i concretament a partir del segle XIV. Pel que respecta a les traduccions bíbliques catalanes medievals, cal dir que es tracta d'un tema poc estudiat. Quan hi entrem, ens adonem que posseeix una entitat pròpia, la qual deriva d'una complexitat i d'una personalitat característica. Aquest tret exigeix una anàlisi específica amb una metodologia ad hoc. Des d'aquesta perspectiva, entrem en la qüestió de les traduccions bíbliques catalanes medievals. I primer de tot, proposo que ens fem ressò de quins han estat els projectes de recerca i les propostes d'anàlisi que han intentat donar compte, des del segle XIX fins als nostres dies, del fenomen de les traduccions bíbliques catalanes medievals. Pel que respecta als projectes de recerca, per un costat,
en desmentar els enunciats per Fuixà del Bosch i Camps, projectes estroncats, i per un altre costat, el vigent en l'actualitat, el que porta per títol Corpus Biblicum Catalanicum. Es tracta d'un projecte desenvolupat sota el paraigües de l'Associació Bíblica de Catalunya i amb el patrocini de la Generalitat de Catalunya. En l'apartat de les propostes d'anàlisi hem de destacar bàsicament el nom dels 5 investigadors que han intentat, a través dels seus treballs, donar compte del fenomen de les traduccions bíbliques catalanes medievals. Es tracta dels noms de Samuel Berger, Josep Perarnau, Josep Izquierdo, Armand Puig i Pere Casanelles. Tal com podem veure, doncs, la qüestió de les traduccions bíbliques catalanes medievals demana treballar amb alguns termes i amb alguns conceptes propis. En el catàleg de termes i conceptes propis destaquem els de Bíblia hebrea, Bíblia llatina, Bíblia romànica i, és clar, traduccions bíbliques catalanes medievals. Tal com podem veure, la història de la Bíblia és la història d'una traducció. El recorregut que han fet els textos bíblics des del seu origen sota la forma de Bíblia hebrea fins a arribar a convertir-se en Bíblia llatina ha estat complex i llarg en el temps. Sigui com sigui, podem destacar que el fenomen traductor és un fenomen connatural al text bíblic. Allà on hi ha un text bíblic, segurament el que hi ha és una traducció, que es manté vigent més enllà del text llatí. Pel que respecta al text llatí, hem d'assenyalar que es tracta d'una etiqueta que aplega dos grups de textos. Per un costat, el grup que anomenem Vetus Latina i per un altre costat, el grup que denominem Vulgata Latina. Per les característiques de les nostres traduccions i concretament per les característiques de la nostra comunicació, bàsicament hem de tenir en compte el grup de textos de la Vulgata Latina. La Vulgata Latina és l'etiqueta que utilitzem per referir-nos a un conjunt de traduccions que es realitzen a partir dels textos originals, és a dir, dels textos en hebreu i en grec, en el segle IV per Jeroni d'Estridó, promogudes pel papa Damas. Es tracta d'uns textos que acabaran tenint una preponderància absoluta a Europa occidental entre els segles V i XVI. A mesura que aquests textos es difonen per Europa, aniran generant 5 grans famílies. Les famílies a Hispània, Ibèrnia Britània, Gàl·lia, Germània Rètia i Itàlia. Per les característiques de les nostres traduccions, bàsicament ens hem de fer ressò de la família a Hispània i de la família a la Gàl·lia. També cal tenir en compte que cadascuna d'aquestes famílies es subdivideix en diferents subfamílies. L'etiqueta Bíblia romànica és una etiqueta que deriva de tota la recerca filològica que Samuel Berger va realitzar en el segle XIX. Bàsicament és l'expressió de dos fenòmens simultanis. Per un costat, l'expressió de les tasques traductores de la Vulgata a les llengües romàniques entre els segles XI i XVI i per un altre costat les connexions que s'estableixen entre aquestes mateixes traduccions. Sigui com sigui, el que reflecteix aquesta etiqueta és que existeix una continuïtat intel·lectual entre la Vulgata i les seves traduccions a les llengües romàniques. Llengües romàniques que concretament en són 6. El portuguès, el castellà, el català, l'occità, el francès, l'arpità i l'italià. Col·locades aquestes traduccions davant del mapa d'Europa occidental ens donen aquesta imatge. Si ens centrem en les traduccions bíbliques catalanes medievals, hem de dir que en la baixa època medieval 3 són les grans traduccions catalanes de la Bíblia. La Bíblia d'Alfons II, en el segle XIII, la Bíblia del segle XIV i la traducció bíblica incompleta, en el segle XIV,
i la Bíblia de València en el segle XV, sense comptar les adaptacions bíbliques i les seccions, llibres, fragments i membra diciecta de totes aquestes traduccions. Centrem-nos en la qüestió de la Bíblia del segle XIV, la gran traducció de la Bíblia en el segle XIV. És una etiqueta proposada per Armand Puig en la seva proposta de 1997 per referir-se a la traducció catalana de la totalitat de la Bíblia elaborada en l'època del rei Pere III. Fonamentalment es tracta d'una versió de la Vulgata Gala i concretament de la Vulgata llenguadociana i carolíngia. Puntualment es tracta d'una versió de la Bíblia hebrea i possiblement reaprofita traduccions anteriors. Se'n desconeix quin va ser el patrocinador, tot i que damunt la taula s'han posat 3 noms: el rei Pere III, l'orde de predicadors o jueus convertits al cristianisme. Es tracta d'una traducció que es conserva de manera desigual en 4 manuscrits baixmedievals, el de Peiresc, Egerton, Colbert i Marmoutier. 3 d'aquests manuscrits, els 3 primers, contenen en tot o en part el Vell Testament i són els que per les característiques de la nostra comunicació tenen aquí interès. Podem veure la primera pàgina del Vell Testament de Peiresc i podem veure la primera pàgina del Nou Testament de Peiresc. Quines qüestions han suscitat aquestes traduccions? Doncs aquestes traduccions, i en especial la Bíblia del segle XIV, han suscitat 5 grans qüestions. Quina és la influència hebrea? Quines són les característiques de la base textual llatina? Com s'ha produït la interacció amb altres traduccions romàniques? Com s'ha donat la comunicació entre segles i quin ha estat l'efecte de l'ambient en aquestes traduccions? La recerca avui dia no té cap dubte que totes aquestes qüestions s'han de resoldre a partir de les eines que facilita la filologia romànica. Les diferents propostes interpretatives que hem assenyalat abans han plantejat quina ha estat la influència de la Bíblia hebrea. Concretament, per Arnau, planteja que la Bíblia hebrea té una gran influència en les traduccions bíbliques catalanes medievals i concretament en la Bíblia del segle XIV. Aquest pes de la Bíblia hebrea el rebaixa Izquierdo i posteriorment Casanellas Puig. Per conèixer la Bíblia hebrea catalana hem d'entrar en la qüestió de la Bíblia del segle XIV i en els seus textos. La recerca avui dia ha portat evidències que la Bíblia del segle XIV conté una influència ocasional de la Bíblia hebrea i del món jueu català en termes, en construccions i en interpretacions. Una influència que s'ha documentat clarament en el llibre de l'Èxode i en el llibre del Levític. Però mai ningú s'havia plantejat si, més enllà de la influència hebrea, també havia existit una traducció catalana de la Bíblia hebrea, és a dir, si havia existit una espècie de Bíblia hebrea catalana. Intentem resoldre aquesta pregunta. I anem als testimonis de la Bíblia del segle XIV, als testimonis del Vell Testament. Testimonis que venen donats per Peiresc, Egerton i Colbert. Si ens anem al llibre de Josuè, que és un dels llibres del Vell Testament, doncs ens trobem que aquestes bíblies són bíblies sense cap mena de dubte cristianes. Així, per exemple, Peiresc transmet el pròleg tan d'infinita que Jeroni va preparar per al llibre de Josuè o per a la secció composta per Josuè, Jutges i Olot. I podem veure, a més, que es tracta d'una traducció, en aquest cas, d'una traducció del text llatí interpretant el mateix text llatí. Veiem que no es tracta només d'una simple traducció, sinó que es tracta d'una traducció farcida, d'una traducció que glossa el text llatí
per fer que sigui un text que el lector pugui comprendre. Així, per exemple, ens trobem només en el principi que quan es refereix al Pentateuc i l'ha de traduir, doncs glossa i diu que el Pentateuc són els 5 llibres de Moisès, així com és el Gènesi, Èxodus, Levític, el llibre de Nombres i Deuteronòmere, i així tants altres exemples que podem trobar en aquest fragment. La Bíblia del segle XIV, doncs, és una traducció de la Vulgata carolíngia i Peiresc en transmet l'arquetipus. Quan entrem en els textos que transmeten aquests manuscrits, ens adonem que Peiresc i Egerton i Colbert, els 3 testimonis, fins al capítol 18 estan transmetent una traducció de la Vulgata i concretament de la Vulgata carolíngia. Però quan arribem al capítol 18 ens trobem que Peiresc i Egerton estan traduint la Vulgata, però que Colbert se'n desmarca de la traducció que presenten els altres manuscrits. I aquesta situació s'allarga fins al final del llibre de Josuè, per tant, fins al seu capítol 24. El que té Colbert entre el 18 i el 24 és en realitat una traducció de la Bíblia hebrea. Es tracta d'una traducció, a més, literal, gairebé paraula per paraula. Què ens porta a concloure? Doncs, en primer lloc, ens porta a concloure que a partir de l'anàlisi del llibre de Josuè, que els testimonis que tenim de la Bíblia del segle XIV són uns testimonis que es van copiar en un taller laic on hi havia diversos copistes i diversos textos bíblics, i que per un descuit del copista, els descuits són abundants en aquests manuscrits, per un descuit del copista, a partir del capítol 18 del llibre de Josuè, Colbert va copiar una traducció catalana existent de la Bíblia hebrea que tenia entre els diversos textos bíblics amb els quals treballava. Per tant, el que tindríem és que, pel que respecta a la Bíblia del segle XIV entesa com a traducció catalana d'una Vulgata carolíngia, doncs Peiresc transmet l'arquetipus, també trobem testimoniada la Bíblia del segle XIV en Egerton i en Colbert, en Josuè, entre els capítols 1 al 17. En canvi, Colbert, entre els capítols 18 i 24 del llibre de Josuè, el que transmet és una còpia de la Bíblia hebrea que fins ara ens havia restat desconeguda. En conseqüència, el mapa de les traduccions bíbliques catalanes medievals hauria de canviar. A partir d'aquest moment, hauríem d'introduir en el segle XIV l'existència d'una Bíblia hebrea catalana, cosa que enriqueix el panorama original i, a més, el fa més complex. Ofereixo una mínima bibliografia per a les persones que estiguin interessades i us agraeixo l'atenció.